El jutge José Castro ha dictat avui l'obertura del judici oral de la peça del cas Palmarana, que investiga l'adjudicació d'unes obres al poliesportiu Prínceps d'Espanya quan José Luis Pepote Ballester era el director general d'Esports. Ballester i dos constructors més estan acusats de prevaricació i frau a l'administració. Aquesta causa investiga la presumpta adjudicació sense concurs d'obres al poliesportiu Prínceps d'Espanya pressupostats en 80.000 euros a l'empresa dels constructors acusats, responsables de l'empresa que també es va encarregar de la construcció d'una casa de Ballester a Sarràpita.